L'art és el mitjà que els artistes tenen per expressar, sentir, comprendre, pensar o imaginar. Benvinguts a la nit estelada de Vicent Van Gogh. En primer lloc, podem observar les muntanyes, aquella part tangible, allò material, allunyat d'allò intangible com és el cel. És a dir, la natura per un lloc, els pins, les oliveres, són tot mostres d'un paisatge viu i colora Vicent Van Gogh des de la seva finestra i aïllament. Als peus de les muntanyes, un poble tranquil, cases baixes amb finestres il·luminades i poc brillants, finestres quadrades amb línies rectes i breus exemples de la serenitat que troba aïllat a la seva cel·la Vicent Van Gogh. Hi ha que dir que els llums li donen tranquil·litat. A qui il·luminen? Podria ser una família com la seva? Podrien ser records? D'una altra banda, podem veure l'agulla de l'església. S'eleva per sobre de la resta de construccions cap al cel estrellat. És reflex d'un món terrenal, molt allunyat d'aquest cel que ell dibuixa de forma tan magnífica en la part de dalt del quadre. És un cel on podem veure una lluna i un sol. I per què? Per saber la resposta farà falta esperar, almenys al final del vídeo, però sí que us puc dir que els camps que recorden la seva infantesa, camps envoltats d'oliveres i pins amb colors blaus i línies ondejades i camps de blanc, grocs i vius, són els camps que ell retracta, que ell dibuixa i pinta en aquest magnífic quadre per a poder mostrar-nos un poquet d'aquell món que ell anhelava viure. Finalment, el gran ciprer s'aixeca en flames negres, mogudes pel vent, sobre el cel estelat, constel·lacions que se comuniquen entre ells amb un llenguatge propi, barrejant realitat i fantasia, i enmig de remolins, dos astres, el sol, la llum, la vida i l'alegria que s'escapa, i d'una altra banda, l'astre de la nit, que és la lluna, que es mostra de la soledat, i la malaltia que Vicent Van Gogh tenia. Sempre barreja realitat i fantasia, sempre la realitat i la fantasia viatjant juntes amb aquest quadre i en la vida de Vicent Van Gogh.